May God's blessing keep you always. May your wishes all come true. May you always do for others and let others do for you. May you build a ladder to the stars and climb on every rung. May you stay. Nena, oi que sí que tens 30 anys ara? Nena! Ai, mare, que deies alguna cosa? Oh, ja podia anar parlant ja, si tu tenies les orelles tapades. És que la música dels pets m'encanta. La música dels pets? Seràs marrà. Senyora Manuela Planells i Plans? Sí, i jo la seva filla, la Joana. Doncs molt de gust. Igualment. Senyora, vostè sap que té una filla molt El seu maca. germà es diu Benvingut Planells i Plans. Sí, Oi que sí? exacte. Però vostè, realment, què és? Sense conèixer-lo. I vol casar-hi la seva filla? No, no el conec. Però no deixa de ser el meu germà. I el meu germà no pot ser cap mala persona. Aquí tenen el senyor Tiu. Benvingut, hola! Què tal? Com ha anat? Com estàs? Com ha anat el viatge? Benvingut! La veritat és que no m'esperava una rebuda tan afectuosa. I vaig de seguida. Oi, que contenta que estarà. Benvingut! Ai! I quines ganes que teníem de veure! I com esperàvem de tenir-te aquí entre nosaltres, aquí a casa nostra. Des d'avui, la teva. Seu, seu. Però, senyora, Seu. em sembla que no n'hi ha per tant i jo no mereixo. Mare, quina planxa que hem fet! Oh, mare! Doncs, saps que no em sap gens greu? És el tipus d'home que totes les dones majors sempre hem somiat. Vaja! Passi, senyor. Passi al menjador. I la senyora? No havia dit que estava aquí. Sí, no sé on ha anat, però segur que no ha marxat. Vostè deu ser poeta, veritat? No, senyor, jo sóc la criada, que sempre va atrafegada. Com que veig que sempre parla en vers. Filla, l'honorata. Estimat oncle! Estimada neboda. Carai, però quina neboda. Quin oncle nebodeta més més guapo. bonica que tinc. I quin oncle més guapo que tinc! Ah, no serà tant. Ara deixa la maleta i torna de seguida. Vaja! Ves, has tornat prou aviat, sembla, no? Què vols dir? No, com que sembla que l'oncle t'agrada. Quima! Què fas aquí, amb l'oncle? M'ensenyava els parellons, perquè jo li he dit que tinc una pomada que va molt bé. Doncs més val que baixis a la cuina. Sí, honorata. Serà a la seva germana. Ai, santíssima! No t'espantis, Quime, que això no durarà gaire. Que s'ha posat nerviós. Oh, si estic la mar de tranquil. Home, com que fa coses estranyes. I escolta, mira, això de vestir-me de dona a mi no em va gaire, Vols dir que no em ficaré de peus a la galleda? No, home, no. El tenim aquí! Mira, jo vaig avisar la senyora. Vostè no sap qui sóc jo. No, però ho suposo. Vol dir, I li adverteixo que barra. vol dir, des de que la conec, que no dormo, que no menjo. Esclar, home, si tot just l'ha coneguda aquest matí, no ha tingut temps de dormir ni menjar. Sí, és veritat. No, ja sé què li diré. Senyors, són els més gustosos, tal com diu la Bíblia. Ara no sé on, però segur que ho diu en un lloc o altre. Amb aquestes sabates ja que vinc millor.
consells. Ai. Nosaltres anem a la cuina. Vostè és la germana del senyor Benvingut? Sí, quin gemega hi ha rebut. És que és sorda. No, jo preguntava pel seu germà. Ah, que vostè es pensava que podia venir a esmorzar. Jo demanava pel seu Vaja. germà. Em rendeixo. M'han enxampat. Sisplau, digues que no l'has trobat, que no hi era aquí. Però per què? Perquè jo no he fet cap estafa i si em doneu temps ho demostraré. En canvi, si em fiqueu a la presó, si em tanqueu... Però per què l'hem de ficar a la presó? Ara, ja sé de què em parles. M'estàs parlant de la meva germana, la Honorata. Tu tens una germana bessona? La germana bessona, sí. I li agrada l'esport? Sí, i té un geni una mica exaltat. Si la mare vol. I com hi puc negar, jo? Bé, com que jo ja no tinc res més a fer, si vols, podem aprofitar i anar. Now the party's over. I'm so tired. Then I see you coming out of nowhere. Much communion